Un nou teleot ha estat descobert a Inca. No constava cap registre i ha aparegut quan es feia un estudi per fer el projecte d'un nou centre escolar. Es troba en molt bon estat de conservació i, com dèiem, no figura en cap inventari encara i podria ser més d'una tipologia desconeguda fins ara a Mallorca. Els arqueòlegs preparen la planimetria del nou teleot descobert a la finca de Can Vic. És una estructura d'uns 9 metres de diàmetre i 3,5 d'alçada, amb un portal d'accés i dues cambres internes connectades. La primera cambra, de forma ovalada, i amb una columna mediterrània que sustenta la volta, n'és el punt més destacable. El que és el tema de coberta amb volta per aproximació de filades, aquí no s'ha documentat. En canvi, sí que a Menorca, que la cultura teleòtica té un esplendor molt més impressionant que a Mallorca, sí que s'hi documenta. I aquest fet ens podria confirmar, si podem acabar de concretar que això sí que és una construcció de moment teleòtic, el que sospita, seria, diríem, únic fins en aquell moment a Silla. Les primeres hipòtesis apunten que el jaciment podria haver tingut un ús de control i vigilància. Després hi ha teleots que són per demarcació territorial, que sospitant que aquest ho podia ser, perquè sembla ser un teleot aïllat, i són teleots que estaven envoltant del poblat i el que fan eren punts visuals, tant de control del territori, del territori del veí. Es creu que abans del segle XV el teleot va ser utilitzat com a torre de vigilància. L'espitllera i el portal superior així ho confirmen.